El Festival Internacional de Música de Tarragona va arrencar dissabte passat la seva 12a edició amb l'espectacle Percobràs, un concert on els alumnes de grau professional i professors del Conservatori de Música de la Diputació de Tarragona van fer un repàs per diferents estils musicals que tenen com a nexe comú la música de ball. El festival oferirà durant tota la setmana un seguit de cursos i concerts amb un doble objectiu. D'una banda, dur a terme una tasca pedagògica apropant estudiants i professionals de reconegut prestigi internacional aprofitant l'atmosfera de treball intensiu que ofereix aquest certamen. I de l'altra, donar l'oportunitat al gran públic de gaudir de concerts de gran nivell i qualitat, consolidant i augmentant el nivell musical de la ciutat de Tarragona.